Quan vulgui. Gràcies, senyor president, senyora vicepresidenta. Els valencians som un poble solidari. Volem actuar, volem ajudar. Volem que el govern central deixi actuar al nostre Consell. Un govern central refugiat en la inoperància interessada de la Unió Europea. Eixa Comissió Europea que ha evidenciat que l'Europa de les persones naufraga una vegada més en aigües del Mediterrani, esta vegada potser en un rostre de xiquet de 3 anys, de nom Aylan Kurdi. Els termes crisi dels refugiats, frenar la ola dels refugiats, evidencien què pensen des d'aquesta Comissió Europea del que està passant. Perquè es veu que creuen que la crisi ara la tenim nosaltres i no pensen que el problema és una guerra que dura ja anys, més de 4 anys. Una guerra que tenia unes conseqüències plenament previsibles. I suposa que d'ahir, d'aquesta manera de veure les coses, ve el regateo que menys t'arriben, menys crisis tens. La crisi no està així, senyories, no està així. Suposa que aquesta guerra, que té molt a veure en l'enfrontament entre Rússia i Estats Units, té a curt termini difícils solucions, però això no significa que tampoc que deixem de mirar per apostar per una solució de l'origen del problema. Com dia, des de la Comissió Europea tenen aquest plantejament etnocèntric que fa que els que s'obliden de les coses, que la situació de la que venen i per què estan patint aquesta situació, perquè la gent que vol vindre patís no només una guerra, sinó també la malaltia neoliberal que governa Europa, que governa l'estat espanyol, i els problemes de xenofòbia que tenen persones com el cardenal Cañizares, que dubtava, diu, no són perseguits, no és que no són perseguits, és que estan fugint d'una guerra. I al final el que demostren les seues valoracions és que el que no és trigo limpio potser siga ell mateixa. Com dia, tot això fica damunt la taula dos maneres d'entendre el món. La del valor dels passaports front al valor de les persones. Del dret a existir com a titulars de drets, com a titulars de drets humans. Suposa que aquestes dues maneres d'entendre el món també se reflexen després en aquesta política d'asil del govern central investigada per la Unió Europea, que evidencia els seus problemes per a complir precisament amb els drets humans. També és coherent en les paraules del ministre Margallo, que afirma que Espanya acogerà els refugiats que Hacienda permita. Aquestes són les seues limitacions. No pensen en les persones. Nosaltres sí que tenim l'obligació d'ajudar, perquè, a més de perquè pensem que són subjectes de drets, perquè volem fer-ho, perquè volem ajudar. I no és una qüestió de caritat. Com dia, tenim que anar a l'origen. I per això la ciutadania vol saber què està passant. Com dia Benedetti, que va acuñar el terme desexiliado, el mundo a esto, en su mejor momento, una nostalgia, en su peor, un desamparo. Desamparats se senten moltes persones que volen saber, volen conèixer. Com els representants que han vingut avui a escoltar les seues paraules d'Amnistia Internacional, del Moviment contra la Intolerància, de l'Associació Hispano-Síria. Per això volem saber, tota la ciutadania vol saber, quina està sent la seva tasca del Consell per a col·laborar en l'acollida de les persones que fugen de la guerra de Síria. Moltes gràcies, il·lustre diputada. Per a respondre, la vicepresidenta. Quan vulgui. Gràcies, senyora Navarro, per la pregunta tan pertinent. Quan les Nacions Unides xifren, efectivament, en més de 12,2 milions de persones necessiten ajuda dins de Síria, de les quals 7,6 milions ja són desplaçades internes. Més de 4 milions estan desplaçades fora de Síria. Estem, sens dubte, davant de la pitjor crisi humanitària des de la Segona Guerra Mundial. Les últimes setmanes, especialment des de la publicació d'aquesta fotografia de la mort d'Ailan, a la que vostè feia referència, s'ha trencat la barrera de l'apatia
i la indiferència, i la societat valenciana ha mostrat la solidaritat i empatia de què és capaç, i també la societat internacional. De vegades les imatges esdevenen icones que permeten visibilitzar conflictes oblidats als mitjans occidentals. Maleïda imatge i bendita foto que ha despertat consciències i cors. I des de luego els poders públics tenim l'obligació de respondre, de donar compliment a la legalitat internacional en matèria de persones refugiades, asilades i desplaçades, d'acord amb la Declaració Universal dels Drets Humans i també d'acord amb la política i moral d'este govern. Malauradament hem vist, com vostè deia, que la Unió Europea, llevat de poques excepcions, ha mercadejat amb la seva responsabilitat i particularment el govern del Partit Popular, del senyor Rajoy, continua bloquejant fruit de l'apatia i la indiferència o de la manca de capacitat per a fer front a un dels majors reptes de la societat del segle XXI, com són les migracions forçades. Nosaltres, com a govern responsable, contestant a la seva pregunta, d'un poble solidari, no podíem continuar atònits, de braços creuats, esperant que el govern d'Espanya reaccionara mentre la societat s'organitzava solidàriament per ajudar a les persones refugiades. Per això el Consell va elaborar un pla d'acció i acollida de les persones refugiades i peticionàries d'asil que consta de tres parts. La primera, l'operació Esperança Mediterrània. La segona, el Pla Valencià d'Acolliment, i la tercera, el Pla d'Inclusió de Persones Refugiades i Desplaçades. Respecte de l'operació Esperança Mediterrània, és la iniciativa solidària que ha posat en marxa el Consell en coordinació amb la societat civil, entitats, ONGs i empresariat per donar una acollida digna a les persones refugiades i desplaçades fletant un vaixell de l'empresa Baleària amb capacitat per a 1.100 persones per traslladar les persones des de Lesbos i Kos fins al port de València. Una iniciativa que busca recuperar la Mediterrània com a un pont entre cultures i pau i de fugir de la fossa comuna en la que malauradament estem convertint la nostra mar. Un vaixell que, a més, aniria en què viures i material humanitari per aportar a la zona i que la Direcció General de Cooperació destinarà 500.000 euros i amb organitzacions no governamentals durem allí material de primera necessitat. El Pla Valencià d'Acolliment, consensuat amb les Diputacions, la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i les 5 grans ciutats de la Comunitat Valenciana, formada per xarxa de pobles i ciutats acollidores, ja n'hi ha 82 municipis acollits, la xarxa pública d'albergs i centres d'acolliment, la borsa d'habitatge solidari, formada per aquelles vivendes de particulars o entitats, i també actualment estem acabant d'elaborar una mapificació amb una fitxa enviada per tots els municipis. També ens vam reunir, tinc que destacar, una reunió amb l'arquebisbe de València. Mitjançant Càritas també està elaborant un mapa de recursos de l'Església Catòlica. No tampoc sé com interpretar les paraules d'avui del cardenal. En tot cas, la seva acollida va ser positiva. També comptem amb entitats juvenils, el Consell de Joventut de la Comunitat Valenciana, i també resulta destacable l'oferiment que ha arribat de particulars, propietaris d'hotels i hostals. El pla d'inclusió que ha de garantir una vida digna a les persones refugiades que arriben al nostre país. S'ha creat una comissió mixta, també, junta a Diputacions, Federació Valenciana i les entitats especialitzades, ACCEM, CEPAIM, Creu Roja, CEAR i ACNUR, i Moviment contra la Intolerància. Cal destacar el treball de la coordinació, tant del pla d'acolliment com del pla d'inclusió, que dependrà de les oficines d'atenció a persones migrants, anteriorment a MICS. Hem obert un punt d'informació, refugiades.cb@gva.es, i hem tingut a moltíssimes persones que estan disposades a ajudar en aquest pla d'inclusió. Senyories, com veuen, ja acaba, el govern valencià està preparat per l'arribada de 1.400 persones refugiades per a principis del mes de novembre. Instem al govern d'Espanya que faciliti els tràmits legals i posi en marxa un pla d'emergència a l'alçada de la solidaritat del nostre poble. I que acabe amb paraules de Mateu, el seu evangeli, al capítol 25, versicle 35 i següents. Crec que s'ha dient en el dia d'avui recordar algunes persones importants el que deia Jesús de Nazaret. Perquè tenia fam i em donareu de menjar. Tenia set i em donareu de beure. Era estranger i em vau recollir. Estava nu i em vareu vestir. Vaig caure malalt i em visitareu. Estava empresonant i vau vindre a mi. Quan vau fer a qualsevol dels meus germans, m'ho estàveu fent a mi. Moltes gràcies. Gràcies.